un projecte que vaig fer a final de carrera, que el vaig acabar a Barcelona, però que jo el continuo buscant cançons i emocionant-me. I el projecte vaig agarrar i vaig fer 3 blocs. El bloc de cançons de bressol, de nanes, el bloc de cançons de xiquets i el bloc de cançons religioses. De totes aquelles que vaig recollir, que n'eren 31, n'he triat 9. I aquestes 9 les tinc harmonitzades i són les que cantaré a la primera part. Jo poquet a poquet, en grups de 3, les aniré explicant i així també sabrem una mica d'on les vaig traure, com eren i podreu escoltar l'harmonització que vaig fer. Antes de començar, també voldria agrair a la gent que m'ha ajudat al projecte, que mos esteu així, a la iaia, que no sempre on està, i al papa, al mestre d'estat de José Ignacio Medina, a la família García Guimerà, que estic també repartits per així, i a Patimolla i les amigues que també estan totes per així, que me van encantar a tots, també a la residència, que vaig anar a veure el Simón Mauricio una tarda, vaig estar allí amb ells i me van cantar moltes cançons, i a tots vosaltres que en aquest dia que fa m'heu vingut a veure a compartir aquest concert amb mi. I per començar, començarem amb el bloc de cançons religioses, que és Vamos Niños al Sagrario, que segur que molt us sona. En Marina Mova me'n vaig d'ací, i per la calle la Marguda. Totes aquestes les vaig recollir així a Marguda. Moltes gràcies. Pero
Concretament, és l'únic bloc que ne vaig trobar 3 només i les vaig aprofitar les 3 i les vaig harmonitzar. Una és Sonsoneta, l'altra és Tan Petiteta i l'altra és Que no sé lo que tiene mi niño. Cada una està cantada per unes persones diferents. Una és més de la part de la meva per amunt, de Catalunya, i les altres dues són d'ací de Morella, una de la iaia i l'altra de l'altra iaia, concretament.
17 a 1 n'hi havia més de 18, que eren cançons de xiquets, per jugar o per fer ballant o el que sigui. Després n'hi vaig agarrar 3, clar, no són molt poquetes. Les 3 que vaig triar és una que se diu Les Papallones, Paraguía de los Magos i El Chino Mandarín.
és una pregària a la Verge de la Macarena. Aquesta peça la va fer servir la Maripau també en el projecte per fer una comparativa entre el que eren les cançons religioses populars i les cançons religioses de l'art. Ja veureu que crea un clima molt especial. Dios te
i al llarg de l'àrea doncs, obre el cofre, se l'emprova, primer s'emprova unes arracades, després s'emprova un braçalet i quan es veu tan guapa pensa que, clar, si ella pogués tenir aquestes joies es sentiria com si fos una princesa. Si je
té un caràcter molt teatral i combina molt bé amb tot aquest repertori que heu sentit. És una cançó de Bizet, el mateix autor de Carmen, que pertany a un cicle d'unes quantes cançons de cambra que va fer i es diu Tarantela. I aquí nosaltres, clar, no sabem l'argument, però ens hem imaginat la nostra història, doncs, pel que diu la lletra, és una persona que li diu doncs, tu abans em venies al darrere, em vens al darrere però ara ja és tard. Jo t'he anat molt al darrere i tu no m'has fet cas, ara vols venir tu però ho sento, t'ha passat el moment. I després, quan ja no cal dir res més, hi ha tots uns tralalars d'aquests que són els que es diuen quan ja no hi ha més paraules. Le pape chiuse tavole,
l'àvia de Musetta, del personatge de Musetta, de l'òpera La Bohème. Aquest personatge és un dels pocs personatges dolents que poden fer els sopranos, que quasi sempre fan de bones noies. I en aquest cas és una noia, diguem-ne, de vida alegre, que molt coneguda en els cafès de París, i en aquest moment ella entra en un cafè on hi ha el seu antic amant, que encara s'estimen però no se suporten, i ella canta aquesta cançó com per donar-li gelosia. I va dient, quan vaig pel carrer, tots els homes em miren perquè soc molt guapa i m'agrada molt sentir que em miren. I tu estàs aquí i fas veure que no ho sents, però jo sí que ho sents. Al final, això no ho veiem a l'àvia, però al final la cançó dona resultat i uns quants compassos després es tornen a ajuntar.